Hola, com estàs? Soc Sònia Bravo i avui et porto aquesta meditació. Connexió amb el teu cor i la teva intuïció. Troba un lloc tranquil per fer aquesta meditació assegut, asseguda, tombat o tombada. Troba la teva postura més còmoda. I tanca els ulls quan estiguis preparat. Inhala i exhala suaument, sense pressa. Només deixa que l'aire entri i surti del teu cos. Molt bé. Ara et demano que portis les teves mans al centre del teu pit, al teu cor. Sent el teu batec, la calidesa de les teves pròpies mans. Observa com es mou el teu cos en cada inhalació i en cada exhalació. Imagina que dins el teu cor hi ha una llum càlida, suau i amorosa. És una espurna viva de la teva essència més profunda. En cada respiració, aquesta llum s'encén una mica més. Comença a brillar. S'expandeix. Surt del teu cor i t'envolta dolçament. És una llum que ho abraça tot, que et conté, et calma. Recorda qui ets, més enllà del tot. Respira dins aquesta llum i deixa't sentir. Sent com en aquest moment comença a omplir el teu cos. El cap, el coll, les espatlles. Baixa pels teus braços, omple les teves mans. Segueix per el tòrax, ventre, pelvis. Baixa per les cames,
fins als peus i els dits. Aquesta llum sana, equilibra, restaura la teva energia, et reconnecta amb el teu centre. I des del cor, escolta. Sents una veu suau. És la teva intuïció. Clara, serena, sàvia. No cal entendre, només escoltar. La veritat del teu cor no crida, només ressona. Respira i dona't el permís de descansar dins aquesta connexió profunda. Tu amb tu. Amb amor, amb presència, amb llum. I des d'aquí, amb amor, observant com et sents ara en aquest moment. Inhalant i exhalant, tornant suaument aquí i ara. A poc vas tornant a aquest moment present, en aquest lloc en el que estàs, en el que et trobes. A sentir el teu cos, com es mou en cada inhalació i en cada exhalació. Donant les gràcies amb amor i gratitud per aquest regal. Aquesta llum està sempre viva dins teu, perquè sempre hi és. Sempre pots venir a fer aquest exercici per tornar a sentir-la i a trobar-la. I des d'aquí, poquet a poquet, quan ho vas sentint, pots anar movent el teu cos. El cap, els peus, els ditets, el tronc. I quan sentis que estàs preparat, preparada, podràs obrir els teus ulls.
Gràcies. Namaste.